benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts 23 de març, tertúlia 81 de la temporada. Obrim la barra lliure. Avui ens acompanya Jordi Tarragona. Ell és advocat, és empresari i també és escriptor. I en aquest cas ens presenta Los Aristegui, una família, una empresa, que és la seva primera novel·la. Ha escrit d'altres llibres, però en aquest cas entrem ja en el terreny de la novel·la. Jo vaig fer un cas d'empresa familiar de 3 generacions i vaig posar el títol Los Aristegui. Vale? I, bueno, era un cas que utilitzàvem amb els alumnes. I vaig conèixer en Jordi Vilagut, un periodista que també ha fet novel·les, vaig dir una novel·la d'ell i li vaig proposar novel·lar el cas. Vale? Llavors, el cas, que seria el guió, ell el va convertir en una novel·la afegint-li el tema literari, que és una altra habilitat que haig de desenvolupar i encara no tinc, i després jo el que vaig fer és, un cop feta, fer comentaris de peu de pàgina, o tècnics, o de reflexió, sobre els temes que van succeint amb aquesta família a través de les diferents etapes. Precisament jo això li volia demanar, de dir-li, home, seria molt més agradable estudiar economia a través d'una novel·la moltes vegades que de forma tècnica, no? Bueno, ja n'hi ha, no? A nivell d'economia hi ha novel·les que expliquen l'economia pels no economistes, o per exemple hi ha un llibre molt famós d'empresa que es diu La Meta, que parla de producció, de sistemes de producció, de programació, que a través d'una novel·la et va donant tot l'extracte. És que només mirant al començament i dius, caram, això ni los buen dia dels 100 anys de soledat, perquè de debò vaig veure i dic, mare de Déu, quina mà de personatges i d'història. O sigui, l'arbre genealògic, és que mireu-lo, és tremendo. Jo pensava, dic, Déu-n'hi-do amb l'arbre genealògic que ens ha mostrat, Com és tants personatges? Bueno, en qualsevol família, si vas agafant generacions, avui en dia el número de descendents disminueix, però amb els anteriors són amplis. Aquí hi ha, la novel·la va sobre 3 generacions, però hi ha el besavi, que seria el primer, i els últims fills, que no són personatges novel·la, però l'altre són 3 generacions de personatges, i a les famílies n'hi ha molts, i també ajuden a veure diferents postures, diferents interessos i diferents situacions. Sí. Ens deia que el que el porta a escriure la novel·la amb el Jordi Vilagut, vostè va portar el guió, era a través de les classes de la FUB, d'un cas que va succeir. El va triar especialment perquè era aquell cas que era curiós o n'hi havia d'altres? No, és un cas, aquest és un cas Frankenstein. És un cas fet amb talls de diferents situacions i diferents empreses, reals segurament tots ells, coneguts, però que estan agrupats per facilitar que en una sola situació es plantegin pràcticament tots els temes que pot tenir que enfrontar una família empresària. Que sembla impossible, perquè clar, vas veient coses i dius, mare de Déu, els hi passa de tot. Que a la vida real també passa, perquè si agafes famílies com, per exemple, si veus o llegeixes El Padrino, passa de tot en allà, doncs aquí també passa absolutament de tot, que dius, mare de Déu, pobra família. Si llegeixes aquest llibre donaràs compte que surt tots els aspectes que poden passar en una empresa familiar. Podríem dir que és això. Aquest és l'objectiu, és a dir, acostar la visió completa d'una empresa i d'una família empresària de forma amena, de fàcil lectura, per la persona no experta, i ajudar-li a reflexionar tot el que pot arribar a succeir. I quins són els principals reptes o dificultats que ha de superar una família empresària? El principal repte de qualsevol empresa, sigui empresària o no, és la continuïtat. La successió. La continuïtat, que ja és difícil en quant a negoci. Perquè hem de recordar que una empresa familiar són 2 branques, empresa i família. Llavors, que un negoci continuï és difícil. Pensem que 4 generacions són 100 anys. I pensem en qualsevol negoci fa 100 anys com era. O fa 75. Com era la ràdio fa 75 anys i com és ara, o com era la premsa, o com era la venda de qualsevol cosa. Llavors, aquest és un repte, ja que el negoci com si continuï. I l'altre és fer el relleu de generació en generació, que també és un altre repte, amb el qual intervé molta gent, i fa falta voluntat, capacitat, valentia i generositat. I vols dir que no és també depèn de quin tipus de negoci sigui? Hi ha sectors que com a empresa, com a negoci,
tenen més disrupció, més canvis, amb la qual la continuïtat és més difícil. És a dir, si mirem les empreses de més de 100 anys, el percentatge d'empreses que tenen a veure amb el camp, vitivinícoles, agrícoles, és molt alt. Per què? Perquè el seu actiu, la terra, és immaterial. És a dir, no? Per exemple, les vitivinícoles, aquí al Bages hi ha l'empresa, no? Els de Roqueta, no? Venen del segle XIII, me sembla que és. Sí. Vale? Puc equivocar del segle, però venen del XIII. Però clar, però és que el seu actiu, Sí, no? sí, sí. La terra, Sí, això no para. el raïm, canviarà modes, però ja els grecs comerciaven amb el vi. Llavors, per descomptat que el sector pot afectar la continuïtat de l'empresa. Però aquesta és una apreciació important, que es confon. Una cosa és que tinguem una empresa familiar i l'altra és que tinguem una família empresària. L'empresa familiar és una empresa propietat d'una família. I si desapareix l'empresa, la família, com a família continua, però Es dissol. es dissol com negoci. En canvi, una família empresària, que és una evolució més avançada, és capaç de deixar un negoci, abandonar-lo perquè no té futur, perquè hi ha una bona oferta, i continuar fent nous negocis. Com a família. Com a família, junts. Que la empresa familiar arriba un moment que ha de parar i no fer-se tan gran, perquè se pot anar a caure. I Jordi, Vinga, les empreses evolucionen, poden créixer o no. Hi ha empreses familiars immensament grans. No? Pensem aquí a casa nostra, els Uriach, els Molins, són empreses familiars. Pensem al món que Walmart, no? Que té cents de milers d'empleats, és familiar. La Volkswagen és una empresa familiar. La Ford és una empresa familiar. No? Per tant, hi ha empreses familiars molt grans. Que està clar, és a dir, el problema, o una de les qüestions és, a mesura que una empresa creix, ha d'evolucionar. Igual que nosaltres de petits portem una roba i ara si ens la poséssim no ens hi cabria, no? Una empresa, a mesura que creix, ha d'evolucionar la seva estructura, els seus sistemes, no? I de fer-ho de forma compassada. No? Tan dolent seria que faci una estructura sobrepesada i no creixi, com que creixi i mantingui l'estructura anterior. No, ha d'evolucionar. Jo m'imagino que una empresa familiar també no pot sortir l'avi dient-li al net, si el net té unes idees, escolta, s'ha de fer aquests canvis, i que l'avi digui no, perquè la clàssica frase, tota la vida s'ha fet així. I aquesta frase potser l'haurien d'eliminar en una empresa familiar i de tot tipus, però de tota la vida s'ha fet així, i jo crec que això s'hauria de treure del vocabulari. És a dir, el ser capaços d'innovar, no? Inclús d'equilibrar la tradició amb la innovació, és un dels reptes. Clar, a les empreses familiars, una de les fortaleses és la tradició, el pes, el llegat que a vegades es pot tindre, el que han fet sempre, el tipus de negoci, com ho han fet, no? Ser capaços de deixar pas a vegades a la següent generació a que faci els canvis és un repte. Com s'assegura que el talent passi de generació en generació? Perquè, clar, això no... No va amb el gens, em sembla. No necessàriament. L'ADN no garanteix la transmissió de la capacitat ni de la voluntat. Vale? És cert que a vegades hi ha generacions que sembla que el talent, no serà el món de l'empresa, però a la música, els Strauss, no? Van ser diversos, no? Que van tindre aquesta habilitat. Home, suposo que és evident que si ho vius a casa, alguna cosa filtra, diguem-ne. Hi ha un clima que pot afavorir, vale? Que és a recolzar l'emprenedoria, a ajudar a la formació, sobretot en valors, vale? Però no està garantit. Vale? El que encara està menys garantit és que si tenim un geni, no? Si tenim un Messi, no? Que el següent potser serà futbolista, que sigui igual de bo. Sí, però els germans, fills de mateixos pares, poden ser físicament diferents, no? També poden ser amb caràcters i amb habilitats. Vale? L'altra cosa és que per la continuïtat de l'empresa familiar s'hagi de facilitar la implicació de la següent generació. Vale? Vol dir que coneguin el negoci, que es capacitin, que decideixin lliurement si volen continuar o no. Clar, això també, no? Hi ha molta obligació també, a vegades hi ha l'obligació moral, l'obligació necessària. No sé si estaràs d'acord, sí. Jordi, amb això, si funciona no ho toquis, si funciona... Hem de saber que normalment què ens passa? Som jutjats
pel resultat, Sí. i a posteriori. Sí, sí. No? I això es veu molt clar en el llibre. no? Si aquest funciona, no toquis. I el negoci continua, que llest. Fa un mateix, el negoci fracassa perquè ve una altra t'ha cosa, amagat. que tonto va ser. És a dir, són jutjats moltes vegades no per el que fem, sinó pel resultat. I el que més important que és decidir, no sé si hem de tocar el negoci o no, decidir tinguent en compte les alternatives, els pros i els contres. Vale? Decidir tinguent en compte el cap i el cor. No? I un cop això, si has fet un procés racional, decidiràs, posa-li passió, esforç i creu els dits. Aquí també hi ha per això un aspecte, que és que, clar, diuen, bueno, aquest noi o aquesta noia ha nascut en aquesta família empresarial, té la vida solucionada. Això també és una frase molt feta i que es diu molt. Però en realitat aquell noi o aquella noia el que rep és un regal enverinat, perquè potser aquell noi o aquella noia no es vol dedicar a aquella empresa i s'hi troba forçat, o sigui, la vida va fent, el riu va caminant i aquella persona es troba allà en una empresa i diu, pues a mi això no m'agrada. I si li diuen al pare o a l'avi, escolta'm, que jo no vull continuar en aquesta empresa, que jo vull ser, jo què sé, doncs, vull ser pagès, i potser és una empresa de Barcelona, o a l'inrevés, una família de pagesos i que un bon dia el net diu, escolta'm, és que jo no vull ser pagès, jo vull ser metge o vull ser odontòleg. I com ho ha de fer aquell noi o aquella noia? Perquè ho ha de passar molt malament. Bueno, clar, diguéssim, hi ha qüestions, el relleu de l'empresa familiar, la segona generació, hi ha dos temes clau. Estan capacitats i tenen voluntat lliure. Clar, i la voluntat es pot viciar moltes vegades, inclús de forma inconscient. No? Hi ha el típic, això ho hem fet per vosaltres. Tota la vida treballant perquè el negoci fos vostre. I això és que pot ser cert i que es pot dir inconscientment a la segona generació li està posant una càrrega emocional molt important. Clar, jo recordo el cas d'un client que el fill portava 7 anys quasi portant el negoci i un dia va dir que Prou. Plegava. que és que jo el portava correctament, que jo no era el seu, que a ell allò no li agradava. Clar, allò va ser tot un trauma familiar. Clar, per tant, la qüestió és com fas que la segona generació sigui capaç de reflexionar, de plantejar-se obertament els pros i els contres de continuar. Perquè és cert que el més maco és fer el que t'agrada. L'altra opció a la vida és que t'agradi el que tens que fer. No? Sí. El pitjor és fer una cosa a disgust. Clar, No? Si pots fer el que t'agrada, bingo. Però a vegades... clar. Però això depèn de dues coses, del que fas realment i de quina és la missió i el per què ho fas. I l'exemple típic de llibre, no? del picapedrer i el constructor de catedrals. Tots dos estaven fent el mateix, picant pedra. Però un estava castigat, se sentia castigat com un presoner, i l'altre que estava construint una catedral. Dissenyant-la. No? I el paper de la dona, que també queda reflectit en el llibre, en alguns casos no surt massa ben parada la dona, però vaja, això que ho llegeixin, millor que llegeixin el llibre, però Com està ara? el paper de la dona a l'empresa, com el plantegeu en el llibre? Perquè hi ha algun lloc on Vinga, no m'agrada massa a mi com queda. molt bé. No sé si has arribat a la pàgina 222 que posa nota final. Entre les moltes crítiques que es pot efectuar amb aquesta novel·la és el paper que juga la dona. És que per això pregunto. Acaba així el llibre. I deixa un espai en blanc perquè el lector reflexioni al respecte. Sí. Vale? És a dir, hem de tenir en compte que el paper de la dona l'hem d'analitzar i hem d'analitzar la història amb la seva època, amb el seu moment. És a dir, el paper de la dona no és el mateix avui que fa 50 anys que fa 500. No? Llavors, jutjar amb els ulls d'avui el que passava fa 500 anys està fora de lloc. He vist que acaba el 85, no? Amb la Raquel. No, això és quan neix. No. La novel·la acaba el 2013. Exacte. Sí. El 8 de gener. Amb la Susana, moltes lleis. per dir-ho d'alguna manera. Va, ja no explico res més. Ja no explico res més. Sí. Però, diguéssim, hem d'analitzar la novel·la amb l'època amb la que es posa el context. No? I crec que el paper que presenta la dona en aquella època és bastant el que es reflexa. No? El que això pot ajudar és ajudar a reflexionar. No? D'això, avui com ho veiem? No? Que ha de canviar.
Un altre tema, les empreses diuen que tot neix, viu i mort. Llavors hi ha l'empresa, que això també s'ha dit, i no sé si és una realitat o no, que l'avi crea l'empresa, el pare conserva, manté i fins i tot fa créixer una mica l'empresa, i el net porta l'empresa en l'aire. Això ho hem vist sobretot si ens basem en la novel·la Mariona Rebull, allà veiem tot aquest panorama de com passa. És així? Vinga, la dita, no? El pare la crea, l'avi la crea, el fill la manté i el net la pateja, no? Hi ha diferents versions, no? Avi treballador, fill vividor, net captaire, no? També diuen la dita. Sí. No? Molt bé, què passa? De la dita a la realitat hi ha un bon tret. Vale? Repeteixo que hem dit al principi de tot. És a dir, un repte de qualsevol empresa és la continuïtat, perdurar. 3 generacions són 75 anys. Pensem, en 75 anys, com han canviat els negocis. No? Per tant, la forma de fer pot canviar molt. La majoria d'empreses són familiars. El 88% del teixit empresarial de Catalunya són empreses familiars. Per tant, la majoria de les empreses que moren són familiars. No? Llavors ens pensem que les empreses familiars moren. Bueno, és que hi neixen, no? Tenen un procés de vida. No? I 3 generacions són 75 anys, que són moltes. El 4% de les empreses familiars són centenàries. El 4%. El qual és una bona data. I després hi ha un estudi de l'IES d'empreses familiars de més de 60 anys que facturaven més de 60 milions d'euros i les familiars són el 14%, les no familiars l'11%. Per això la dita podríem dir que no és totalment certa. Hi ha una cosa també que voldria destacar, i és que en el llibre es parla de que una empresa familiar no és el dinar del diumenge que es troben tots junts, sinó que és alguna cosa més, amb la qual potser podríem dir que no és recomanable que quan es fa el dinar familiar es parli de la feina, però jo crec que és inevitable, no? Bé, els dinars, les sobretaules familiars són un lloc ideal per transmetre història, il·lusió, valors. No és el lloc que diem per prendre decisions empresarials. No? Què passa? És com tot, és a dir, l'evolució que dèiem. Quan l'empresa comença, moltes vegades és un nucli familiar, a vegades és la parella que ja estan els dos amb el negoci que comença, i el negoci, la família, l'empresa, la propietat, la direcció, és tot un. Però a mesura que es creix, s'han de començar a organitzar les coses. No és el mateix, estem la família i tots els fills encara estan a casa, que de sobte n'hi ha que estan i que no estan. O som cosins. És a dir, s'ha de saber desvincular cada lloc. Les decisions empresarials convé treballar-les amb antelació d'informació, amb processos, i el tema familiar, de la sobretot la familiar, és un altre. No podem desaprofitar el moment, ja que tenim aquí el senyor Tarragona, de que evidentment hi ha un abans i un després de la pandèmia. No té res a veure, aquesta nova realitat ens ha portat a llocs diferents, a situacions diferents. Les empreses familiars com ho han viscut i com ho han patit aquest any de pandèmia? Bé, com diu l'Oriol Amat, estem en una situació de K. Hi ha gent que li va molt malament i gent que li va molt bé. Depèn del sector. Si anéssim al comerç, no és el mateix les botigues de roba que les botigues d'alimentació. I segons quines botigues de roba, també. Però amb unes els hi va cap a baix, amb moltes dificultats. Bé, qualsevol situació són problemes i oportunitats. Hi ha empreses familiars, la meva recomanació és, en aquesta situació, que donguin pas a incorporar la visió de la següent generació. Tot depèn de les edats, però en molts casos estem en una situació disruptiva, totalment diferent, canviant, amb la qual la digitalització adquireix molta més importància. Els que tenim una edat ho podem entendre, ho podem veure, però no som natius digitals. Com serà la nova societat, el nou consumidor, les noves formes de compra, és més fàcil que tingui una visió encertada un de 30 anys que un de 60.
Vale? Llavors, no vol dir això que s'hagi d'incorporar al negoci, però incorporar la seva visió, la seva opinió. No vol dir que tinguin que decidir la política financera del negoci, però sí cap a on anem i com anem. No? Aquest seria el principal canvi, no? En aquesta situació pandèmica. Et queden 50 segons. La empresa familiar os consulten sovint per a 30 fer... segons. Cada cop hi ha més consciència de que cal planificar el futur i que l'ajuda externa pot ajudar. Enhorabona per aquesta novel·la. Jo l'he disfrutada molt, m'ha agradat molt, de debò. Us la recomano, la podeu trobar a totes les llibreries, A suposo. qualsevol llibreria podeu trobar física i online. Perfecte. Enhorabona, gràcies per ser aquí i enhoreu també al Jordi Vilagut, que ja ha posat la salseta, per dir-ho d'alguna manera. Gràcies a tots fins al proper dia i a vosaltres fins demà, aquí a la Tertúlia. Adéu-siau.